Tinc un record bastant especial d'aquí i és un estiu que estava amb la meva filla a Barcelona i em va trucar la Rosario que estava tocant aquí a Barcelona i que se volia anar a veure. I llavors dic, bueno, és que estic amb la filla, no sé, pues mira, és que estem al Liceu. I dic, quan toques? Diu, avui. I nosaltres tenim un piset aquí al costat. I recordo vindre amb la meva filla petita, que tenia pues, 4 anys, al Liceu a veure Rosario Flores. I clar, vaig entrar aquí, vaig veure el teatre a tope, i allà, a l'escenari amb ella, vaig pensar, hòstia, molaria algun dia, no? Puc tocar aquí també.